Hem escollit aquest lloc no per casualitat, sinó per un motiu ben clar, i és que el cap de la Guineueta d'aquí Nou Barris encarna o representa perfectament el model que està impulsant Convergència i Unió a Catalunya i el PP a la resta de l'Estat. Un model que es basa en el desballestament dels serveis públics i que aquí, per exemple, va significar i significa que s'hagin tret les urgències i s'hagi tancat el CAP durant els caps de setmana. La lluita de la CUP de Nou Barris afecteix el model de societat pel qual treballem des de la CUP Alternativa d'Esquerres. Uns països catalans socialment justos, que redistribueixin la riquesa i el treball, que permeti satisfer les necessitats de les classes populars en uns països catalans lliures. Un projecte que mai ha defensat la burgesia catalana, sinó que l'han defensat les classes treballadores, les classes populars d'aquest país. No és un programa de gestió de l'autonomia, sinó que és un programa de transformació política i social. És un programa que té 18 punts, que s'agrupen en 4 eixos bàsics. Per una banda, el de la construcció nacional dels països catalans i el de la defensa de l'exercici del dret a l'autodeterminació com a mitjà per assolir la independència nacional, el de la lluita també contra les retallades i la defensa de la igualtat i del repartiment de la riquesa i de les oportunitats, el del treball, el de la defensa d'un nou model de representació política en la que la distància entre el representant i el representat desapareixi, i per últim la defensa també del territori, perquè no permetrem que la sortida del que anomenen crisi es faci un altre cop a partir de l'especulació del territori, de l'especulació del sòl i de la privatització i la mercantilització de recursos naturals bàsics com l'aigua o els espais naturals. Entenem que amb una crisi de legitimitat de les institucions representatives tan greu com la que vivim, és important no només explicar les fites programàtiques a les que aspira cada partit polític o cada formació política, sinó explicar com actuarà, com ho farà i quins principis obeirà a l'hora de desenvolupar la seva tasca parlamentària i la seva tasca política. Són principis que no ens els inventem ara, sinó principis que venen ja amb una petita llarga trajectòria de les candidatures d'Unitat Popular i del seu bagatge de lluita institucional en més de 60 municipis.